Mireu, començo amb una cita que diu Egipte és un do del Nil. Això ho va deixar per escrit Heròdot, que és un historiador grec que va visitar el país cap al segle V abans de Cris. I quanta raó que tenia Heròdot, perquè us diré una cosa, sense l'existència d'aigua dolça, en aquest cas sense l'existència del Nil, no s'hauria pogut desenvolupar cap cultura ni cap civilització. El riu Nil era una font inesgotable de recursos. I això què vol dir? Doncs que proveïa al poble egipci tot allò que necessitava. L'aigua, les plantes, els peixos, també totes les aus aquàtiques. No només això, sinó que era l'hàbitat perfecte per una gran diversitat de flora i fauna. De fet, si ens hi fixem en alguns frescos, algunes pintures que apareixen en les parets de l'interior d'algunes tombes egípcies, podem veure el difunt que surt representat d'ampeus, sobre un, peus o una barca. Són barques sempre molt lleugeres, fetes de materials peribles, moltes d'elles són joncs o són papirs, i veiem que estan sobre del Nil. A més, són unes imatges realment molt boniques, perquè podem veure, per exemple, que van acompanyats sempre de la seva família. La família normalment és la dona i els possibles fills que hi hagi. Un fet curiós és veure que la dona sempre apareix en un segon pla, fixeu-vos bé. Porta, en aquest cas, un vestit de lli, insinua unes transparències, va tota perfumada a partir d'aquest con de perfum que porta en el cap, sempre sosté les mans una floreta, vaja, sempre apareixen amb tenen una actitud molt passiva, molt secundària. En canvi, el difunt, els mascles, sempre estan fent alguna actitud molt, molt activa. En aquest cas els veiem, a tall d'exemple, que sostenen amb les mans una espècie de boomerang per donar caça al que serien doncs, a les aus aquàtiques que trobaven per allà a la regió. Però una altra vegada també els podem veure que porten una espècie d'arpons per pescar els peixos que també els hi proporcionava el Nil. Per tant, era un hàbitat ideal per tota aquesta flora, per aquesta fauna, però no us deixeu enganyar per aquestes imatges tan idíl·liques, perquè també hi havia animals molt perillosos, com són, per exemple, els cocodrils o els hipopòtams, els quals els temien. La veritat és que eh, el riu Nil no era només això, sinó que era també la principal via de comunicació. Allò era una espècie d'autopista o carretera que el que feia era transportar les persones i les mercaderies d'una punta a l'altra del país. I és que el riu Nil és el riu més llarg d'Àfrica. Probablement també és el més llarg del món, perquè té una longitud superior a 6.650 quilòmetres. Té dos afluents principals, el Nil Blanc i el Nil Blau. El Nil Blanc neix a la regió dels Grans Llacs, allà a l'Àfrica Central, mentre que el Nil Blau eh, neix al llac Tana, a Etiòpia. I més o menys prop de Khartoum, que és la capital de l'actual Sudan Nord, s'ajunten aquests rius formant un de sol, recorren el que queda del desert, entren per Egipte i finalment el que fa és desembocar en el Mediterrani amb un ampli delta. Um, el cert també és que els egipcis al no, el seu país el van anomenar Kemet. Kemet literalment vol dir la negra o la terra negra i fa referència al color negre del llim que quedava dipositat sobre els marges en les èpoques de les inundacions. Aquesta època es produïa als mesos més calorosos de l'any perquè anava precisament de finals de mes de juny al setembre, que és quan el Nil tenia una crescuda. Aquestes crescudes venen per les pluges monzòniques que es donen al massís a eh, bàsicament. Doncs molt bé, um, Quemet què era, per tant? Doncs Quemet era simplement la zona zona d'hàbitat i també la zona conreable, perquè en el moment que es produïen aquestes crescudes, el que passava és que l'aigua el que feia era negar tota una regió i passats aquests dies, quan aquesta aigua ja es retirava, deixava una terra molt tova per poder-la treballar molt bé i també molt rica en minerals. Per tant, el correu era importantíssim. El poble egipci era un poble agricultor. I us ho dic perquè, tret del faraó i de quatre privilegiats que formaven l'elit, digueu-li sacerdots, digueu-li la família reial, tret d'aquests quatre, la immensa majoria de la població eren camperols analfabets que treballaven la terra. I va ser uns camperols que ja des del ben principi, des dels inicis, ja vam poder veure que eh, dominaven molt bé aquestes crescudes perquè construïen una sèrie de dics i canals per fer-ho encara molt més favorable. Amb tot això que us he comentat, què podem dir? Doncs que el Nil va ser el principal responsable de la vida d'Egipte, de la fertilitat de la terra i sense marge de dubte també del seu destí històric. Per tant, d'aquí ve aquesta frase tan, o aquesta cita tan cèlebre que l'ha fet Heròdot. Egipte és un do del Nil. Molt bé, el que us he explicat fins ara és molt bonic, però seré molt sincera. Tot això ho podeu trobar en qualsevol manual d'història o d'egiptologia, però jo creia que era important posar aquestes bases. On jo realment voldria anar a parar és preguntar-nos l'origen de tot plegat. És a dir, en quin momentum com apareix una civilització? En el cas de la civilització egípcia, això com neix? Perquè és evident que no pot aparèixer com un bolet, i ja està, que algú posés allà o ja està. És possible que sigui la idea esbojarrada d'un individu que potser va amb la seva colla, amb el seu grup, i veu aquest paratge tan bonic i se'n va corrents cap als seus companys i els dius «Oita, és que acabo de veure una cosa fabulosa, nois, què us sembla si ens quedem?» I liem-la, comencem a construir piràmides. I escolta, no us preocupeu, perquè d'aquí 5.000, 4.000 o 3.000 anys seguirem parlant de nosaltres. Què, ho fem? Quan he dit un individu, Algú s'ha imaginat alguna dona? M'atreviria a dir que pràcticament ningú s'ha pogut imaginar una dona i que ho pensat que era un home, quan jo he dit un individu. Els antics egipcis ho tenien claríssim qui havia creat tot això. Tot era obra dels seus déus van crear una sèrie de mites, tots ells són molt bonics, que es van anar explicant de generació en generació, tot per via oral, i ens mostren com els déus egipcis van crear el cosmos, van crear també la terra, que el Nil i els humans van aparèixer de les llàgrimes d'una divinitat... No em direu si això no és bonic. Si haguéssim preguntat a un egipci de l'època de Ramsès, de Keus, de Hatshepsut o de Tutmosis qui havia creat aquest món, què hauria contestat? Qui havia posat aquell Nil allà, què haurien contestat? Les divinitats. Però si a aquest mateix egipci li haguéssim dit que al cap dels segles les seves divinitats ja no existirien, s'hauria horroritzat. Com és possible viure en un món sense déus? Com és possible viure en aquest món? Ells que ens han creat, ells que ens protegeixen, ells que ens donen sentit a la vida. Si fins i tot en el mateix egipci li haguéssim dit que també al cap del temps el faraó tampoc existiria, llavors jo crec que directament un encobriment de cor és poc. I per què? Perquè per cap de les maneres el poble egipci pot concebre una vida sense un faraó. Perquè faraó és una figura que era un mediador entre el món diví i el món terrestre. Molt bé, tornem una altra vegada a la pregunta. De debò, com neix o com apareix una civilització? És potser la idea esbojarrada d'un individu? És potser un caprici diví? O potser la mare natura amb la seva poderosa força té alguna cosa a veure? Ho seré molt sincera, les tres coses a mi em fan molta por. També us he de dir, però, que si no us convenç la idea de l'il·luminat o no us convenç la idea de les divinitats, potser farà bo que comencéssim a mirar i a estudiar una mica el que és la història climàtica del Sàhara. Mireu, el desert del Sàhara és enorme i abasta la major part del de... nord d'Àfrica. És tan gran com als Estats Units o a Europa. I us diré una cosa, jo ja ho sé que a tots vosaltres o molta, molta gent els agrada fer fotografies amb aquelles dunes eh? de clor vermell groc, sé que són maques aquestes fotografies, però us hauria de fer basarda perquè en aquell paratge no hi ha res, no hi ha vida. A mi, a mi em fa una mica de por, de debò us ho dic. A més a més, és, té un clima duríssim al Sàhara, eh? és el punt més calent de la Terra i és el desert no polar més extens també que tenim al planeta. Malgrat tot, i encara que sembli mentida, el Sàhara no ha presentat sempre aquest aspecte tan àrid que presenta avui en dia. I si estudiem i analitzem la seva història climàtica, ens adonem que a principis de l'Holocè, que això és més o menys cap a l'any 10.000 abans de Cris, tots els altiplans saharians estaven poblats d'abundant flora i fauna, i que a més a més hi havia uns llacs eh, estacionals, alguns, però molts altres també eren permanents, que venien alimentats per una sèrie de pluges monzòniques que queien sobre aquest Sàhara. Els humans que vivien en aquesta regió, que evidentment us l'heu d'imaginar, tota verda, d'acord? Tot ple de boscos, tot ple de plantes. Doncs els humans que vivien en aquesta regió fins i tot hi van poder desenvolupar una cultura que estava basada en la caça i la recol·lecció i fins i tot també amb l'explotació de tots els recursos aquàtics perquè tenien precisament aquests llacs. Hem d'insistir un cop més, eh? el Sàhara en aquesta època, aquest 10.000 abans de Cris, és molt humit i cau en pluges. Per tant, això era un autèntic paradís. I per què us dic això? Doncs perquè els humans, que eren grups petits, eren nòmades, tenien tot el que necessitaven, ho tenien al seu abast. Anaven caminant i de cop i volta, per exemple, trobaven una figuera, veien carregats de fruit i es menjaven les figues. O veien un herbívor per sa, anaven darrere i intentaven caçar-lo per menjar-se'l. D'acord? Tot això eh, tenim moltíssimes proves que ho mostren. D'altra banda, no hem d'oblidar que el, els homes, els humans, per contra del que es diu sovint que que venim del simi, això és mentida. Per què? Perquè els homes som un simi. I si no us agrada la paraula simi, digueu-li primat. I som un simi omnívor, i som molt oportunistes. I això què vol dir? Doncs que podem menjar un gran mantall d'aliments. Ara us agafarà gana, us aviso. I per què? Perquè si tinguéssim gana, imagineu-vos que ara en aquest moment tots els d'aquestes sales vivim en aquesta regió. I de cop i volta ens agafa gana. Si en aquell moment ens passa pel davant una granota, un cuc o un cargol, mmm, bo, eh? Però és que a més a més també som capaços de menjar-nos un bistec d'elefant. I també ens agrada la verdura, i ens agrada la fruita, i també ens agraden els tubercles, i també podem menjar els bolets. I gràcies al domini del foc, podem també coure menjar. I què vol dir això? Doncs que hi ha aliments, com per exemple el cereal, que si ens el mengem cru és indigest, en el moment que el cous passa a ser un gran nutrient. Per tant, som molt, molt oportunistes. Quines són les proves que tenim respecte a aquesta vida tan clara en el Sàhara? Doncs són moltíssimes. D'entrada, trobem restes, per exemple, de mandíbules de gazela i al costat trobem una punta de fletxa. I una punta de fletxa què és? Doncs és un instrument lític, és a dir, és un tros de pedra que algú l'ha hagut de repicar, ha, algú l'ha hagut de polir i que per tant està demostrant que allà hi havia caça, també s'han trobat les restes d'assentaments. A veure, a vegades la gent a mi em diuen amb tot el carinyo del món que, que veuen quatre pedres, però jo sempre dic, escolteu, les pedres parlen. Aquestes pedres s'estan dient que en aquell indret allò és una cabana, un refugi. Jo normalment dic una casa, però tothom se'n riu. Si voleu, un refugi. Però és que al costat també hi trobareu enterraments humans. També hi trobarem en aquests assentaments un seguit de denes fetes de la closca de l'ou d'estrus per fer-se braçalets, per fer-se collarets, i gràcies al carboni 14 ens indica que tenen una antiguitat entre 8 i 7.000 anys. Què volem dir amb tot això? Doncs que són proves irrefutables, que ens diuen que evidentment en el que és Sàhara hi havia molta vida, hi ha una altra prova que a la gent li agrada moltíssim i és que quan veiem aquest, aquests deserts, eh, no ens n'adonem, en però és una mica el que us comentava ara de les pedres, els hem d'escoltar, la sorra del desert també ens parla. A tall d'exemple, al desert de Líbia, entre tota aquesta sorra o, aquest, o aquestes pedres, també trobem art saharià i les pintures als gravats rupestres són realment una meravella. Què hi podem trobar? Doncs, per exemple, veiem unes girafes mutejades que estan rodejades d'unes bèsties, fins i tot també veiem humans, però tot què ens indica? Doncs que aquests animals vivien en aquesta regió, o hi ha uns gravats que són deliciosos, per exemple aquest elefant, que també ens està demostrant que al nord d'Àfrica hi havia aquests elefants per fer aquells bistecs que comentàvem ara fa un moment. Però és que podríem agafar tot el Sàhara perquè tot ell va parlant. Què trobem també? Doncs si ens anem una mica més cap al sur, al que seria ja el desert occidental d'Egipte, amb una regió que es coneix com Gilf Kebir, que està quasi en frontera amb Líbia i el Sudan, també trobem unes pintures, uns gravats molt interessants. N'hi ha un de deliciós, en els quals podem veure una sèrie de figures humanes que estan al voltant d'un llac. I, a més a més, veiem que no només no estan sols, sinó que hi ha uns animals, molt probablement sabeu què passava, que ells s'amagaven i esperaven que aquests animals, potser eren herbívors, no? anaven cap al llac per poder veure aigua i aprofitaven per, què? per caçar-los. I, per tant, ens està demostrant que aquí també hi havia aigua. Fins i tot, a eh, una coneguda cova que es coneix com la cova de les nedadores, podem veure com hi ha uns humans que sembla que estiguin nedant entre aquestes aigües. Mireu, aquest paradís, no em direu si no era un paratge idíl·lic per viure-hi, és l'Eden. Aquest paradís, però, es va trencar perquè va haver un canvi, una variació de l'òrbitre terrestre. Això què vol dir? Vol dir que es va produir un desplaçament molt sutil de l'eix de la terra. I el moment que es va produir aquest desplaçament va deixar de ploure sobre el Sàhara. Què, què implica això? Doncs això va implicar un canvi radical i dramàtic. Per què radical? Doncs perquè en qüestió de tan sols dos segles, tot aquest paratge que ara vèiem del, del Sàhara, que era de color verd, passarà a ser d'aquest verd fèrtil de la vegetació, passarà a ser a un vermell totalment infèrtil del desert. Però què produirà? Aquí ve el canvi tan i tan dramàtic. Doncs que tota aquella flora i fauna que vivia en aquesta regió, molts d'ells desapareixeran. A tall d'exemple, què passarà amb els llacs? Doncs que els llacs s'aniran assecant. I tota la vida que hi havia dins d'aquests llacs, d'aquestes aigües dolces, aquests moluscos, aquests peixos, moriran. Proves de tot això les trobem a sobre la sorra del desert. Per això us ho dic que la sorra parla, que també l'heu d'escoltar. Què va passar amb els arbres? Exactament el mateix. No van poder fer absolutament res i desapareixeran. I pel que fa als grups humans, què tenim? Doncs aquells que van poder es van desplaçar cap a l'est, amb la gran sort que van topar amb una font d'aigua inesgotable, que era el Nil, i ràpidament es van assentar allà. Es van assentar i van començar a aprofitar aquestes crescudes del Nil. Van aprofitar tot el que el Nil els hi donava. Clar, és dramàtic perquè, si ens hi fixem, la cultura d'aquells caçadors-recol·lectors va morir, deixarà d'existir. I per què? Perquè es convertiran en agricultors. És necessari convertir-te en agricultors perquè en el moment que la medi ja no et proporciona tots els recursos alimentaris necessaris per sobreviure, ho hauràs de fer de forma artificial. I com més temps dediquen a conrear la terra, menys temps tindran per anar a caçar i, i, i recol·lectar però això tampoc ens ha de suposar de debò un drama. Vist des de fora, podem veure que gràcies a aquesta desertització del Sàhara va poder néixer la civilització egípcia faraònica, una de les més impactants de la història de la humanitat. Dit d'una altra manera, l'antic Egipte és fruit de la sequera. Ens podíem formular una altra pregunta. Hauria estat possible que s'hagués desenvolupat una altra civilització al costat del Nil? I és clar que sí, de variants n'hi ha moltíssimes. I a part de la faraònica n'hi ha d'altres de civilitzacions que es van assentar al costat i estan assentades actualment al costat del Nil. Però probablement els seus reis no es deien faraons o potser no es feien representar amb una barba postissa, amb un faldellí, ni els seus déus tenien cap, no ho sé, de falcó o orelles de vaca... Però el que està claríssim és que haurien hagut d'aprendre a domesticar el Nil. Us diré una cosa, a tots ens fa molta por al canvi. I ens fa por al canvi perquè tamem sempre el desconegut. Però al llarg de la història, si es repeteix una constant, sabeu quina és? Que tot canvia. Moltes gràcies.